vengo de Barcelona i que espero veure aquesta diada reivindicativa. D'acord, el que diada a Catalunya, que està independent de Moldova, no es pot al Moldova, giro a la regla quadra, lan erari da, a zona del behatzi a voto mateko, eta nizte una voto mateko. D'acord, estem a Escocia, a zona del behatzi a Catalunya, fiesta de Berri Europa, i dieta a Moldova.